Activitat 32 del tema 1 de l'àtom de Science Beat. Aquesta activitat equival a l'activitat número 3 de la diapositiva 13 d'aquest mateix llibre digital. Per poder calcular aquí amb la taula periòdica, pot ser una taula periòdica interactiva, nosaltres podem agafar la taula periòdica en paper, que la tenim aquí, podem anar consultant els pesos atòmics de cada element. Si ens fixem en els pesos atòmics, ens donarem compte de tots els pesos que els podem identificar. Serà aquest número que tenim aquí sota, o si teniu altres taules periòdiques, serà la llegenda que us diu. Dels elements que me diuen de l'àtom d'or. Per exemple, l'àtom d'or el teniu aquí, és l'element 79. Té una massa atòmica de 196,97 o 197 grams, pràcticament. Després us diu aquí el de plom, etc. Si aneu buscant totes aquestes dades a la taula periòdica, us aniran donant totes aquestes dades. Busqueu a la taula periòdica i llavors veureu el pes atòmic de l'or. El pes atòmic de l'or serà de 196,97. El pes atòmic del plom, 207,2. El pes atòmic del calci, 40,8. El pes atòmic de l'alumini, 26,98. El pes atòmic de l'hidrogen 1 i el pes atòmic de l'oxigen 16. Si nosaltres volem ordenar les masses atòmiques, només tenim que mirar quin és el més gran. L'àtom més pesant, perquè me diu ordena de més gran a més petit, l'àtom més pesant seria l'àtom de plom. És a dir, nosaltres veiem que el primer hauria de ser el plom. Després el següent hauria de ser l'or, per això li hem posat un 2 aquí. El tercer hauria de ser el calci, després l'alumini, després l'oxigen i després per últim l'hidrogen. Quan nosaltres fem la mateixa pregunta, però ara la referim a diferents formes d'unitat del plom, veiem el següent. Veiem que ens pregunta, amb la taula periòdica, ordena les quantitats de matèria, però ara ens dona diferents quantitats de matèria del plom. Què me diu primer? 1 quilo de plom. Jo vaig a passar totes les unitats a totes les magnituds del pes de plom o de massa de plom, vaig a passar-la a les mateixes unitats. Vaig a posar-ho tot a grams. Així doncs, 1 quilo de plom són 1.000 grams de plom. 210 grams de plom ja són 210 grams de plom, no cal fer la conversió. Però si tinc 2 mols de plom, he de recordar que un mol de plom és la quantitat que hem trobat abans. Jo he trobat abans que el pes atòmic del plom era 207,2, doncs l'he de posar aquí. 207,2 grams de plom és el que representa un mol. És per això que per passar de mols a grams he de multiplicar per el pes atòmic. Per això me dona 414,4 grams de plom. Un mol de plom, per redundància, ja hem dit abans que era 207,2 grams de plom. 1.000 àtoms de plom són 207,2 grams de plom. 6,022 per 10 a la 23 àtoms de plom són 3,4 per 10 a la menys 16, una quantitat molt petita, per 10 a la menys 16 grams de plom. Després, 100 grams de plom són 100 grams de plom i ara el que tindríem que ordenar són les quantitats. Si abans hem vist això d'aquí, tenim aquí totes les quantitats, veiem que la quantitat més gran, que és la primera que me demana, seria aquesta, 1.000 grams. Ara ja es puc comparar perquè estan totes expressades en grams. 1 quilo de plom seria la més gran, 1.000 grams. Després tindria 2 mols de plom, 414,4. Després la tercera hauria de ser 210 grams de plom. La quarta, un mol de plom, que és 207,2, 100 grams de plom i per últim 1 milió d'àtoms de plom que representen una quantitat molt petita, 3,4 per 10 a la menys 16 grams de plom.